Xbox. No ploris, nena, no passa res. Segur que el teu periquito acaba apareixent. En Piquito era el meu millor amic. Només ell sabia que jo li vaig canviar a l'avi les pastilles del cor per les de Viagra. Tu no deus saber on és en Piquito, oi? El gat pregunta que si volem saber què ha passat amb el Piquito. No fa falta que ho repeteixis. Ja llegim els subtítols. Ahà! És una joguina sexual! Hi ha qui se la introdueix pel darrere mitjançant un tub i... Què? No n'heu sentit mai a parlar dels bojos anys 20? Doncs van ser realment bojos. És el Piquito! Què li ha passat? Va fondre els barrots i va fugir de la gàbia. Va agafar un avió? I ara està prenent el sol amb dues... Papa, què vol dir, meuques? Aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. Per quina raó havia d'agafar un avió al Piquito si ell ja en sap de volar? Sí, això, això. Vinga, va, contesta! Aquí algú diu una mentida. Miau, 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 miau. Com? Oh. L'Amy Winehouse aquí? Hola, família. Tenia un parell d'euros per un sandvitx? D'acord. M'heu enxampat. No són per un sandvitx, però tenia un parell d'euros. Ho sento, guapa. Ara mateix no duc ni un cèntim. Amy, estàs estupenda. Quina dieta segueixes? Escolta, tu has fet mai amb un maduret? Això de l'Amy no deu haver sigut una maniobra per despistar-nos, oi?